Benvinguts a Gent de la Mar. Avui en Joan Florit sortirà pescant son pare i en Jaume Ramon Coll, les dues persones que li han ensenyat tot sobre la pesca. Intentant agafar el cap perquè no se rompi, muntam les tres robadores en els sacarins i així el peix que va menjar el sacarín ja troba sal. Començaran traguent cànteres de bona mida. Tu ve rolant, Joan, no t'aturis. Això són les guapes. Segueix la mida. Ja. Com el sistema funciona. I acabaran la jornada anant a peces grosses. Sirvi. Recta. Falta 9 metres per plom. És una palomina. No sé què és això, molt gros. És un vermell. Això és un atún. Na Marta Ferrer visitarà Cadaqués per descobrir el lligam d'aquest indret de la costa gironina amb les nostres illes. El Sant Isidre és nascut a Porto Colom l'any 1925 pel mestre d'aixa Joan Creus. Uau, que xulo, eh? A més, tot superautèntic. Que no es pensin els mallorquins que estic intentant imitar-vos, salant. No, aquí també salem. Gaudirem de la bellesa d'aquest paratge i de la seva història. Ara estem entrant a Portlligat. Allà veiem la famosa casa d'en Dalí. Què va suposar Salvador Dalí per Cadaqués? Dalí sense Portlligat i sense Cadaqués hagués estat un altre. I veurem com es cuina un suquet d'escòrpora. Nosaltres ho fem com el que ens havien ensenyat els nostres avis. Ara ho provaré, si és bo. A veure si... Na Margarita Alba farà una ruta en caiac per la colònia de Sant Jordi. Ara anirem cap a la dreta i veurem unes arcades del pont. Connectava el que és la llonja o la illa de Frares en la colònia. Visitarem racons preciosos. Ja hem arribat aquí a la puntassa o al carregó de sal. I descobrirem curiositats sorprenents. Aquesta platja té nom de Dols perquè té un riu subterrani que darrere d'aquelles roques hi ha una font d'aigua dolça. I tens un metre d'aigua, diguéssim, que està congelada. La temperatura està a 10 graus menys que l'aigua normal. I a Ciutadella coneixerem la feina com a pescadors professionals d'Antoni Gonyalons i en Joan Llace. Ara ens dedicam quasi exclusivament a la llagosta. Però a part de la llagosta també pot solen agafar qualque peix i com que faig venda directa, ara anarem a la cofreria i ja el donem cap a puesto i així es pot comercialitzar més fresc impossible. Si sortiu a navegar, si aneu a pescar o si vos agrada la costa, no ho dubteu, sou gent de la mar. Avui sortirem des d'Esport del Cudi i anirem amb les dues persones que ja m'han ensenyat tot de la mà. Ells són en Jaume de l'embarcació Borino 2 i mon pare. Farem una pescada de corricà de fons i intentarem treure cànteres i alguna cosa més. Bon dia. Bon dia. Què? Ja ho teniu tot a punt. Que sí. Que les cànteres avui en agafarem o no? Agafarem, qualcuna en agafarem. Pensa que avui anàvem amb un sistema que vas inventar tot. Sí, però no anem a la meva zona. Tu saps que la meva zona és Pollença. Bé, però cànteres n'hi ha per tot. Sí. Estàs animat o no? Sí, home, ja sí. Sí, que en tu i en Jaume... Passarem de matí. N'hem passat molt de matí. Pensa que jo intentaré fer una cosa rara de les meves, si puc. Tu ja ho sé, tu, si no... Tu ets inventor de moltes coses. Jo només tenc calentes. El que després poc model funciona. Bueno, però almenys jo te dono idea i tu després ho fas. Alerta que patines. Va bé. Ja. Ben, Jaume, cap abandonant el rumb avui. Anirem aquí, hem passat els bats, veurem aquí, perquè com que el dia tampoc hi havia mà bé i tot això, no sé, crec que aquí, damunt 40 metres. Passat els bats no em porta arribar a Ferruig. No. Bueno, dependeix, almenys si els trobam. Hem vingut moltes vegades i sempre n'hem trobades. Tot serà que tinguin poc de gana, menys si en volen. Per fer una mitja dotzena crec que no tindrem molt de problema. I que de muntar el sistema inventari, no? Sí, el sistema normal, el sistema que no pots actuar. Després m'ho explicaràs bé. Sí, pot treure dentos, hi havia tres pàgueres, hi havia tres pellets, aranyes, hasta vaques. No, i d'ahir podem anar cap a les cànteres, ja me'n recordo que tenia 4 o 5 anys i ja m'hi duia. Sí, no, i anaves ben calent venint a la barca sempre. Sempre t'ha agradat molt la mà. I unes bones enfadades que me fèieu agafar. Bueno, però tu saps que el primer que agafaves peix tenia €1, no era així? Sí. I després era el que agafava més gros. Depèn, perquè després sempre me deia €1, però a vegades me diu que com que no ho havíem especificat, el havia de pagar, el havia de cobrar. Exacte, no ho sabíem mai, bueno, però que era una manera de motivar-te. Sí. Ara que no necessites motivar molt. La veritat és que sempre t'ha agradat tot això de la mà. Jo per això és la segona casa. Jo me'n vaig a preparar les canyes amb mon pare, cap per mig. Vinga, més ja fort.
Avui som a Cadaqués per conèixer la història d'U Sant Isidre, un llaüt de quasi 100 anys que se va construir a Porto Colom i que després de moltes vivències ha acabat com a xàrter aquí, a la costa catalana. També descobrirem per què salen en aquest indret, com nosaltres, i la seva connexió amb grans artistes com en Dalí. I acabarem cuinant un dels plats més típics, un suquet de peix. Bon dia, Marta, com bon esteu? dia. Molt bé. Lluís i Lluís. Avui la cosa va de Lluïsos, Vinga, eh? doncs, endavant. Així anirà bé, segur. Avui vinc a conèixer Cadaqués, però també les connexions que hi ha amb les Illes Balears, que crec que no són poques, eh? Moltes. Començarem també aquesta ruta el dia d'avui amb Sant Isidre, un llaüt mallorquí. Anirem al cor del Parc Natural de Cap de Creus, just fins a la punta de Cap de Creus, la part més a l'est de la península Ibèrica, i allà un cop a dalt farem mitja volta, però anirem passant per totes les caletes. Intentarem entrar també dins la bahia de Port Lligat per poder veure una miqueta la casa del Salvador Dalí a fons i directe cap al Parc Natural. Beníssim, ja veig que tenim moltes coses per xerrar. Que vol parar? Moltes. Sí, ara veig que ja hi ha la barca, pujam i anem cap a Sant Isidre. Doncs vinga, exacte. som-hi. Perfecte. Vinga, idò. Va. Lluís, i quina eslora teu, Sant Isidre? És l'hora de flotació pràcticament 15 metres, però totals, amb sa botavara i el bouprès, ens anem a 21 llargs. Uau, és gros, eh? És gros, sí. Té 36 persones de capacitat i 2 tripulants, 38. I cabrà moltes persones Molt avui. espaiós. També podeu visitar els interiors, que és molt bonic. Sí, també per això dins. vull veure, això vull Té veure. cabines, tenim cuina, tenim una miqueta de quarto de bany, una miqueta general, sí. Vinga, amor. Ale, hola. Ja estem a bord del Sant Isidre i heu de saber que el Sant Isidre és nascut a Porto Colom l'any 1925 pel mestre d'aixa Joan Creus. I vàrem ser fa 2 anys, els hi vàrem portar, molt contents, vam tenir un tracte al·lucinant ja a Porto Colom. Ens van ensenyar inclús fotografies del mestre d'aixa d'aleshores, vam conèixer un parent també seu. És a dir, va tornar als seus orígens fa 2 anys. Sí, si poguéssim anar-hi cada any, creu-me que hi aniríem. La particularitat més important del Sant Isidre és que és un llaüt de mitjana. Llaüt de mitjana és un llaüt que tenien 2 pals, sobretot tenim el pal de popa, que rep el nom de mitjana, i que nascut sobre plànol, llaüt de mitjana, és autèntic, és l'únic que ens queda. No en queda cap altre més. N'hi ha 2 més a la costa catalana, però que es van reformar amb els anys, per tant no van néixer com a llaüts de mitjana. És l'últim que ens queda. Que queda aquí a... Al Mediterrani, si volem extrapolar, podríem parlar inclús del món sencer, clar. Perquè lo normal és que només tinguin un pal, un llaüt, Sí. no? Bueno, així com anaven augmentant d'eslora de mida, doncs... Se'n posaven. Sí, això mateix. He vist que per de fora està de 10, però he fet una ullada i per de dins també és espectacular. Està espectacular. Sí, si voleu baixar a visitar, anem-hi? Vinga, anem-hi. Això sempre ha estat així? No, aquí on som ara era la bodega de càrrega per al peix. Els anteriors propietaris varen decidir els interiors doncs, modificar-los i adaptar-los una miqueta més als temps contemporanis, amb una miqueta de cabines, de saló per ser-hi, un quarto de bany, per poder-hi estar. També a la gent li agrada molt de baixar, quan tenim clients a bord o visites, sempre els fem baixar a bord perquè és molt bonic de veure i és important també tenir-lo maco com a fora, vaja. Uau, que xulo, eh? A més, tot superautèntic. És una feina de la cooperació bastant complicada perquè hem de trobar tot el que se li ha d'afegir al Sant Isidre, intentem que sigui tot de l'època, tot l'acoparat de l'època i és complicat perquè avui en dia costa molt de trobar aquest tipus de materials, almenys aquí a la península. No? Tenim espai per dormir fins a 12 persones, tot i que us haig de confessar que si som amistats o familiars hem arribat a dormir fins 18. No te vull explicar com hi estàvem, però hi hem dormit. Gent un poc per tot, imagina. Totalment. Ben vist la part interior, ja hem vist aquests encants, però ja me queda veure com navegueu Sant Isidre. Anem a sortir, Sí? ara mateix, sí. Vinga, sortim anem-hi. per aquí o per allà? Per aquí ara mateix. Vinga. Fugi. Gràcies. És el començament del trajecte, ja sortim de la badia de Cadaqués i ja anem en direcció al Parc Natural de Cap de Creus. No, amb aquest corn se sent d'on fora. És potent, eh? Ale, donant toquel.
Avui som a la colònia de Sant Jordi perquè sortirem a fer una volteta en caiac per aquestes costes. I ho farem amb una família encantadora, apassionada de la mà i d'aquest esport. Anem a conèixer-la. Bon dia, família. Hola, bon dia. Com estàu? Preparats per fer una volteta? Ben preparats, trobem un bon dia, no? Vamos, avui tenim la mà un poc plana, un poc de mà de fons, però és divertit. Què hem de preparar per sortir? Bueno, Què per teniu? principi, el més important amb aquestes activitats, El xaleco, el xaleco. ben important. Això és el primer, el xaleco. Després ja és qüestió de saber-se manejar la piraigo. Un poc de pràctica, no? És un poc de pràctica, però això També. s'aprèn pel camí. Mònica, i estem en família, no? Sí, aquí hi ha el meu fill Enric i el meu home en Tomàs i aquí tenim en Antònia. Jo no soc de la família, però ells m'han ensenyat a navegar. estimar les piragües i m'encanta. Que bé, o sigui que fa molts anys que la practiques. Sí, però la practic poca, no com ells. Que ells són professionals, jo no, jo soc alumna. Bueno, de tot serveix, tot serveix. Sí, I poc sou, poc. I sou d'aquí, de la colònia? Són de Campos. Ah, de Campos? Sí, molt sí, bé, sí. molt bé, Però molt ve bé. molt a la colònia. I passeu aquí l'estiu, Sí, imagino, sí, no? sí, sí. Que bé, i quina ruta farem avui, amem? Pues anirem a veure el pont, l'antic pont que comentava la colònia, en Sella dels Frares, Vale. que és una cosa que la gent passa i no se'n dona compte. Important. Després nos anirem fins a la Puntassa o al carregador de Sal i després anirem a Sella de Naguardis. Perfecte. Però no podran desembarcar, però passaran de vora. Ah, molt bé, molt bé. De fet, aquesta illa era un assentament púnic fenici. Van començar en el segle IV abans de Cristo. Després, en el segle II, ja van arribar els romans i van treure en els fenicis. O sigui que té història. Té història i han fet molta feina d'arqueologia. Que bé, que bé. I doncs anem a veure-la, no? Tira, tira, en Sí? la piraigo anirem fent. Bé, idò, tot preparat, mos posem el xaleco i anem cap a l'aigua. I mentre na Margarita i companyia inicien la seva ruta per la costa de la colònia de Sant Jordi, tornem a la badia del Cudi per començar la pescada. Jaume, ja arribant. He llevat un pot de gas ya comenzamos arriba puesto. ¿Cuánta profundidad estáis, mare? Ara estem a 41, me falten 3 o 4 metres més. A quants metres hem d'arribar? 45. 48, hombre, a les cases pedres, això n'hi de que les cànteres se menjaven els sacarins d'escalamar quan anaven a fluixetjar dèntols, i en Jaume va fer aquest invent, un ham, unes robadoretes i un calamar de Patagònia. I tot d'una que troben, toquen sagrí... Queden enganxades. I queden. No. I qual queden tot, i han pujat amb això? Sí, qualcun, però petitets. Per muntar-lo, se munta així. Sant gros, intentant agafar el cap perquè no se rompi, el petit de davant que és el que es tira, que ja els posa iguals, i aquí normalment les cànteres solen picar en els sacarins, muntam les 3 robadores, o si volen posants, també se poden posants en els sacarins, i així el peix que va menjar el sacarí ja troba sang. Queda així enfilat, com un enfilat de botifarrón, quasi. I ja el poden mullar. I això és bastant efectiu, Sempre hi pot haver sorpreses. Mira-li. Jaume, som a puesto. Y ya puesto, sí, ya por venga, tirar. Y aquí ya marca peix, aquí vais. Muntam el baix, en el calamar, nosaltres posam 20-25 metres de fil nylon invisible, i després aquí, allà on s'ajunten el trensat, plom de quilo. Voleu mullar, aquí per aquí hi ha un pot de trull, menys si hi ha sort i mos pega qualque cosa. No anem malament, anem dos nu, anem bé. Treball. Ara acabem de passar per la primera pedra i ja hem tingut la primera picada. Per dir que la cosa ha començat animada, però tenim un fil mullat d'aquí que arribi dalt i ja es tona. Es tira o no es tira? El peixuc, però que és el peixuc. Però també hi ha el plom. Ja, que és plom, que és peixuc. I de velocitat, com anem? Està bé, de moment va bé. Ara falten 40 metres ja. Això ara és feina d'equip, jo ara trec i tu enrigues plom, agafes el nylon. I acabes de treure en la mà. I és important, sempre penso que quan la tingui damunt la barca, que quedi penjada i jo l'agaf, que si no sempre se mos embua. És petita, però hi ha peix. Jaume, la primera, però mos convé tornar-la a mullar, Sí. Aquesta és un poc petita, fa la mida, perquè fa la mida, però la tornen a mullar, altres les cànteres més grosses. L'agafarem l'any que ve. I se'n va escapada, mira-la. Ara torna a venir trull, Joan. Aquí va i marca, estem passant per la pedra bona. Marca, molla de fil, la vaig de tot. Mollarem, i doi. Jo també he mollat aquesta.
De totes maneres, ara fa 5 minuts que ha pujat un poc de vent i m'ho anirà millor a pescar cap allà de Sahara, perquè anirem a Can Trona. Si se m'ha bé a calma un poc, encara anirà bé. De moment... M'ho anirà millor anant a Can Trona. En Jaume, per mi, que ha tingut picada, que el que no m'ho entrat ni compte. Duc un serrà. Si duc un serrà vol dir que estem pescant a vall de tot. Vol dir que anem a vall de tot i la velocitat que toca. A mi serrà més guapo. Has vist? Bon serrà. A part de picar serrà aquí, mireu quina mossegada té aquí. Això vol dir que possiblement m'he dit un peix, l'estan mossegant en el mateix temps. Que amb aquest moviment... Nosaltres a les cantes els hi deim piranyes, perquè quan hi ha un calamar així n'hi piquen 5 o 6 i qualque vegada han tret 2 cantres amb un mateix calamar. Més hem de dir que aquesta pesca és una pesca complicada, perquè hauríem de tenir la mà calma per anar ben per damunt la línia. Me pots jo otra vez en els mandos i vosaltres... Sí, bueno, jo ara acabaré d'escar, tornarem a provar, què passa? A veure si duim sort i em pega qualcuna i mos estira almenys que mos no donen més compte en la canya. Ara anirem a Favadona i podré anar llevant gas i... Sí, és això. Ara hi haurà una altra picada, ara ho veuràs. Sí, no. Un mollet, ja, Joan. Sí, per un mollet tots dos. Vale. Picada, jo. És un dèntol. S'endú fil. Jo m'han pegat 4 estirades guapes, el primer. No, ara pesa, però ha pegat una bona bufetada, eh? Hosta, no hi ha res. No hi ha res. No, ha romput tot. No hi ha ni espeu. Aquí ha pegat un dèntol gros. Sí. Aquí no hi ha ni espeu. Se n'ha dit tot. Se n'ha dit tot. Aquí no hi ha ni espeu. Això possiblement fos un dentolet. Seguidament, si hi ha sort i m'ho pega. I sé que els pegaments hi queden. Normalment, quan hi ha calamar mort, el pal pelat, n'he de més bé sempre. Voleu tornar a mollar, que estem a puesto? Tornem a provar. Ha picada ara. Ha quedat. Ara per què és? Crec que sí que ha quedat, almenys no pesa. Ara hem passat per la roca i hem tingut picada. Més normal que el dia s'acompanya. Lluís, d'on ve un nom de Cadaqués? Bueno, el nom de Cadaqués hi ha dues teories. Una que diu que ve de cap de quers, de roques, diguem, i una altra que diuen que ve de Càdec. Càdec és un arbre, que hi ha aquí a Cadaqués, hi ha molt de puestos, i explicaven una anècdota d'un barco que va arribar que buscaven, per exemple, càdecs. I va baixar un mariner a mirar si n'hi havien i va dir Càdec, i va quedar aquest Cadaqués. Jo soc més partidari de la primera. Ara sortim de port, el tenim aquí darrere, una imatge preciosa. Sempre ha estat així, aquest port. Som a la badia de Cadaqués, la badia més protegida de tota la costa, i aquí no hi ha hagut mai ni un gram de formigó. No s'ha fet mai port. Aquí a l'estiu hi ha 1.000 embarcacions i a l'hivern no en queda cap. I fer un incís, que no es pensin els mallorquins que estic intentant imitar-vos, salant, no, aquí també salem, quan vam anar tots els catalans a conquerir les illes, nosaltres parlàvem salats, molts es van quedar allà i a partir d'aquí va venir el vostre salat. Ara passarem pels forellons. Aquest piló que hi ha aquí són els forellons, que això es va fer, es va edificar a sobre les roques, veus que hi ha roques, doncs es va edificar aquí per avisar a les embarcacions que vigilessin per no anar contra aquestes roques d'aquí. I ara també passarem aviat per un dels nostres punts més mediàtics i que estimem més, que és el nostre Cucurucuc. Cucurucuc, i aquest nom? Cucurucuc. Bueno, aquest nom sí que ben bé tampoc se sap d'on te ve. Diuen que venien unes dones aquí antigament a banyar i que banyaven nues i si s'acostava algú cridaven Cucurucuc per avisar les altres, no? Aquí tenim també el nostre faro, el faro de Calanans, antigament també habitat, hi havia un faroler, ara tot està automatitzat. Ja no en queda cap, Ja no en queda cap, però el faro funciona. I ara anem direcció a Cap de Creus. Cap de Creus, com ja tothom sabeu, és la punta que està més al nord-est d'Espanya. Cadaqués és el primer poble que surt al sol. També t'he de dir que és el primer que se'n va, no? Que se'n va, sí. Però som els afortunats que veiem de tota la península ibèrica, som els primers que veiem sortir el sol, eh? I el 1 de gener es fa una trobada allà perquè la gent que vulgui anar pugui veure sortir el primer sol de l'any.
tots els cadaquesencs estem super enamorats del nostre poble Bé que fes. i ens l'estimem molt, la veritat. I quan viatgem, no trobem res que nos pugui superar, almenys el meu pensament. I diu, sí, que és maco, esclar que és maco, però com Cadaqués, res més, ja ho diu sa dita. No? I jo sempre dic que som uns afortunats, igual que vosaltres a les illes també ho sou. A més, tenim moltes coses en comú. Tenim moltes coses en comú. Aquest vaixell, el Sant Isidre, va néixer a Porto Colom com a barco de pesca, vaixell de pesca de l'ossegament, un llagut de mitjana, però ben bé no hi va treballar-hi molts anys, el va agafar abans de la guerra civil, i el van apressar amb contraban. Se la va quedar la Marina Espanyola, li van treure els dos pals, el van pintar de gris i el van convertir en vaixell de vigilància pesquera. Va estar també en possessió de Greenpeace a la dècada dels 70, també va estar en possessió del CRIS, que és el Centre d'Arqueologia de la Cooperació Subaquàtica pioner aquí a la península, i conservem la campana. També tenim constància que va passar en mans d'un particular per labors oceanogràfiques. I finalment, l'associació Vaixells del Mediterrani la varen recuperar com era l'any 25, tot i que amb els interiors recuperats de diferent manera per poder-lo adaptar. Ara estem entrant a Port Lligat, perquè és tot lligat, és com només tenim aquesta entrada d'ara. Allà veiem la famosa casa d'en Dalí. Nos ha donat molt de nom, però vos he de dir, així en petit comitè que estem ara, que no era gaire ben vist el poble. No? No, perquè fotia coses molt rares. Una vegada va posar una cadena aquí a Port Lligat i no volia deixar passar la gent, pensava que Port Lligat era seu, no? I ja t'he dit, no era massa popular, Poder perquè també la seva dona, la Gala, doncs era una dona també molt especial i no tenia massa contacte amb la gent del poble. Tot i que com en Dalí acabava un quadre, el primer que els ensenyava era en els pescadors de Port Lligat, que aquí hi havia, hem de dir que Cadaqués també era un poble pesquer, hi havia la segona flota pesquera de tota la costa. En Dalí cridaven els pescadors de Port Lligat que vinguessin a veure el quadre i els deia, va, què hi veieu aquí? Clar, eren quadres surrealistes i ells, senyor Dalí, no sabem què, i ell els explicava el quadre i després ells inclús li ajudaven a baixar-lo perquè feia quadres molt grossos i la veritat que ens ha donat molta fama i molt de nom. Jo a vegades, com dius, d'on ets? De Cadaqués, en Dalí. I també han vengut altres artistes gràcies a en Dalí, també. Van convidar a venir a molt d'artistes que van venir a visitar-los, tot i que venir a Cadaqués era una aventura, perquè hi havia gent de Cadaqués que havia anat a Cuba i no havia estat mai a Barcelona o a Figueres, o sigui que venir a Cadaqués era una aventura, hi havia una carretera molt dolenta, havien de venir amb tartana, però tot i així es venien. El primer cotxe de línia que diem nosaltres, que va arribar a Cadaqués, va ser el 1911. Carretera sense asfaltar, plena de pedres, rodes massisses, i deien que era d'una suavitat i d'una comunitat d'aquell cotxe extraordinària. I fixa't tu el que t'he dit, I aprofitant que passam per Port Lligat, en una estona coneixerem la relació d'en Dalí amb aquesta costa i visitarem la seva casa-museu ubicada en aquest indret. Ara anirem cap a la dreta i veurem unes arcades que es pont connectaven el que és la llonja o la illa de Frares en la colònia. I ara anirem voltant tira cap a la dreta. També aquí a les festes fan la mollada d'àneres. Ah, sí? Que antigament, quan se podia, eren àneres de veres. I ara ja s'ha de fer en patitos de plàstic, però en tenen vies de 5 o de 10 aferrats. I tots els que trebeixen se van a la caça de sorpreses. És molt divertit. Ah, que xulo! O sigui, les agafen nedant, vols dir? Sí, o tiren des de barques aquí enmig. Sí. És molt curiós. Que curiós, sí. Mònica, i la bo del caiac és això, no? Que ens podem acostar moltíssim. Ai, sí, és guapíssim. És superguapo. Ja m'encanta anar vorera, que veus tots els animalets, els crancs, i per dalt de moros, i hi ha de tot,
Clar, quan vas en barca o algo no te pots Claro, acostar. claro, s'ha d'anar més alerta. I no fas nosa a ningú en la calle, perquè no fas renou, ni ones. Clar, no molesta. Sí, és un deport súper, a mi m'encanta. I des de quan fa que el vas començar a practicar? Deu tenir història, això. Buf, molt d'anys, des de que en Tomàs va trencar la cama i l'havíem de ficar a l'unyoc perquè gastassi energia. Vareu trobar. Ficar dins una piraigua i s'anava, perquè si no tornava loca a la família, als amics i a tothom, perquè és un colinquier. I aquí vos vareu aficionar a tota la família. Sí, perquè jo finalment li vaig comprar una, i vaig dir, si no me compro una jo també, me quedaré tota sola, que nostra, vaig dir, Clar. I que vàrem començar, i això fa, no sé, molt d'anys, 20 i 30 anys, Ventura. Ja sí. I és súper. Vam anar a fer feina en biquini. Clar, això no ho pot dir tothom, Ara és dura, tot l'estiu fent feina, però després a l'hivern podem disfrutar d'anar en caiac per tot. Clar, i aquí... Tot sol, tens tota aquesta zona aquí que no hi ha ningú. Vosaltres aquestes excursions les soleu fer, o sigui, per vostre compte? Jo m'agrada més sortir en les classes amb els nens, me'l pas pipa. Són adorables tots, els estim, en tot el meu cor. I en quins al·lots soleu fer i quan en tenen? Pues a partir de 5-6 anys fins a 9, però jo no dono aquesta classe. Aquests van amb en Enric, el nostre fill gran. Jo m'agraden els de 10, 12, que encara són un poquet innocents, però són, total. Tu també t'han picat, Joan? Jo crec que jo, però ha d'arribar dalt després. És això, No, pot anar per mi. Bueno. Pot anar. Està malament. Aquest pit s'ha enganxat les 3 purs dins la boca. Entonces no ha pogut amollar. Aquesta per mi, Jaume... És un poc més petita. Li donen vida. Se'n van escapades. No els fem gent de mal. Fem una altra passada. Sí. Menys que fem una de manera roseta. Jo ja molla. Vale, perfecte, jo també. Bona menys que fem un peix guapo. Ara, Jaume, crec que en té un poc més gros, Sí? Aquesta, mira, quina estirada. Aquesta crec que... Aquesta estira fort. Han picat el que no sé... Sí, és. Ei! Dóna molta guerra, això. Dóna molta guerra. Home, una pagra. Quantes peixes tira amb la patina? La palla va de marxa. També, ara, quantes peix puja de 20 metres per amunt. Com que la temperatura de l'aigua li augmenta molt, és com si s'engatàs. Ben que ja t'estira menys. La diferència de pressió i de temperatura. La termoclina, se diu. Tu ve rolant, Joan, no t'aturis. Mira, ja n'he de... No, això és un dentolet, o no sé què és. No, és una cantra, però grossa. Això són les guapes. Sí, un cantarot. Sí. I ve per 2 puestos, o sigui que ve ben enganxada. Pots t'estirava més, perquè ve enganxat per 2 puestos. Sí, venia mal enganxada. Això ja ets a mida. Ja era hora de que no... Com el sistema funciona. Sí, no. Passa que han de tenir gana i anant de volar. Quan l'aigua s'encalenta i se'n van més endins. Quin brillo. Ha estat molt llançada i m'ha picat la mare. No, això és el que passa. Ja també m'han tornat a picar, el que passa que devia ser petita. No, m'he donat guerra aquesta. No, això ja és de reacció, ja poden dinar. La càntera no és un peix molt conegut. No, però és molt bo, el peix. És molt similar. La meva dona el sempre de fer el papillote dins el microones, un pot de llimona dins i això, mel. Mira una quina. Au, vengui, almenys en feim una altra. El que trobis, i anem per avall. Crec que serà una altra cantereta. Jo trec per no molestar. Cantera n'hi ha tot l'any. El que passa que quan fa calor se'n van a més profunditat i a més en el volantí no piquen. Les cànteres se solen pescar a volantí. I en canvi així a les fluixes solen picar. Però hi ha el que es peix darrere l'os. Tu el peix, va bé. Tenim una càntera donant volta. No, també és grossa, no és petita, és guapa que això. És grosseta, aquesta. Està bé, és com la primera cantreta. Molt guapa. És una altra càntera, que és la mida normal d'una femella, que està bé. Molt bé, guapa, ja és de reacció. Va bé. Senyors. Tenen un color guapíssim, no? Sí, això. Què trobes que feim? Tornar a mescar o vols provar a fer una altra cosa? El que faria seria anar aquí, agafar mirar de fer 2 orells i després anirem per avall, menys si tenim sort i mos pica un peix un poc més gros.
Som en Esport de Ciutadella i anem a veure l'arribada d'Antoni Gonyalons i en Joan Llace després de la seva jornada de pesca professional. Joan, que faràs de proa, Bé. Arribam a port ja. Ara ens dedicam quasi exclusivament a la llagosta. Però a part de la llagosta també pots solen agafar qualque peix, sobretot cap roig, qualque dèntol, qualque rap. Però bueno, la temporada està cada un. Jo amb els altres de la meva fill, cada un, però la meva és una mica irregular, perquè han tingut molt de dies de mal temps, hi ha hagut els temps que no han acompanyat per fer la feina així com tocava. Us mostrarem la pescada, la Sílvia aquesta, que ha estat, entre cometes, el que m'ho ha salvat el dia. Aquí tenim 4 caps rojos, un parell d'escorballs, un lenguado, 3 sípies, i tot això és peix de sopa, per fer un bon fumet, un bon caldo. Avui només hi ha hagut una llagosta. Dies va bé i dies va malament. I com que faig venda directa, ara anarem a la cofredia, posarem l'etiqueta a la llagosta, pesarem i ja ho durem cap a puesto i així es pot comercialitzar més fresc impossible. Anem a dos peix a la furgoneta i a vendre. Bueno, com veus la barca, aquesta Rafael i Jesús la vaig dur de Múrcia fa 3 anys, d'Esport de Mazarrón. És una barca que està adaptada també per 2 persones. Van decidir canviar per tenir més seguretat, més estabilitat i per anar més tranquils a fer feina. Una barca que navega molt bé i estic molt content i la veritat és que li traiem un bon rendiment. Ja hem arribat. Va. I ara ens toca fer la feina tots dos. Vinga, començarem a la Sílvia. 12 quilos 400, polideta. Quan arriba de pescar, passen per el punt de primera venda i feien l'etiquetatge. Aquí comença la traçabilitat i ara pesam les captures. Ells ens diuen a quin comprador va i nosaltres li generam les etiquetes. 800 per saber la barca que la pesca i quan te la duen al restaurant per saber del dia que està agafada i qui la duita. Estan amb una numeració, és per obligació legal que s'han d'identificar. Les llagostes que duen aquesta etiqueta és perquè són de Menorca, en canvi les que no ho duen és llagosta de fora o congelada. Això és la millor manera que té el pescador de diferenciar el producte seu local. Passarem els caps rojos, que tot ha d'anar separat. Cada espècie té la seva etiqueta, aquesta és petita, aquesta la posarem a la sopa. 2 quilos 700 de cap roig. Bueno, i ara els escorballs. Joan, teus, porfa? L'escorball i a davall el lenguado. 1,5 quilos i ara ens hi queda pesar el lenguado, que només n'hi ha hagut un, però també 300 grams. Ja queda la sípia i sopa. Les 3 sípies. 1 quilo just. Toni, aclarit. Vinga, idò, fins demà, que vagi tot bé. Adéu. Adéu. ¿Cómo ha ido hoy? La langosta, hay un buen pescadito, una buena Silvia, y luego tenemos ahí un par de cabrachos y tenemos un poquitín de mezcla. Bueno, buen peix fresc, la llagosta fresca, toda etiquetada, toda bien feta. Y que es todo de la isla, todo y que todo es de sabemos aquí. que tiene una calidad. 32 años llevando el restaurante, ahora si Dios quiere para el próximo año me voy a jubilar y ya quedará mi hija y mi hijo que está en la cocina. Las etiquetas, ¿sabes? Está todo ahí estipulado, las etiquetas están dentro y ahora vamos a llevar esto a cocina, que hay que empezar a prepararlo, ¿vale? que hay que venderlo. Entonces ahora ya el trabajo es tuyo. Venga, Toniet, Vinga, carrera. Hasta luego. Sos és dia a dia que feien altres pescadors i ara quan deixem el peix ja hem acabat i ja podem anar a dinar i tranquil·lament descansar una estona. Ja som a Port Lligat, on en Salvador Dalí va passar part de la seva vida amb la seva dona, na Gala. Un matrimoni Dalí va tenir 4 barques, una d'elles aquesta que veiem aquí darrere. En Salvador la va trobar abandonada amb el seu primer nom, Milagros. Quan la va veure se va enamorar a primera vista, així que la va restaurar i la va rebatejar amb un nom de la seva dona, Gala, en qui li va regalar com a mostra del seu amor. I des d'aquell moment i fins a dia d'avui segueix navegant per les costes de Cap de Creus.
Bon dia, Jordi, què tal? Hola, bon dia, Com què estàs? tal? Molt bé, benvinguda a Port Lligat i a Cadaqués. Moltes gràcies. Jo estic encantada amb aquell lloc i amb moltíssimes ganes de saber més sobre aquest gran artista, en Dalí. Doncs estàs al lloc adequat. Si vols, entrem a la casa i comencem a parlar-ne Perfecte. de Dalí i Port Lligat, perquè són dues coses que van de la totalment mà, no? lligades. Sí. Perfecte, tot a seguir. Vinga, doncs primer... Gràcies. Això és una bona benvinguda, eh? Sí, estem a la primera estança, al vestíbul de la casa. I, de fet, aquesta és la primera barraca de pescadors que Dalí va comprar per poder viure a Port Lligat. Cada una de les habitacions actuals, de les estances, eren antigues barraques dels pescadors. I aquí, en aquests metres quadrats, hi dormia, hi treballava, hi menjava, amb la Gala, acabaven de comprometre i viure junts, Gala i Dalí, i realment era un petit món, un petit univers. Llavors ell, mica en mica, a mesura que va poder, que va tenir diners, doncs va anar creixent la casa. Ell deia que la seva casa havia crescut com una estructura biològica, que cada cop que necessites un alè de vida, sortia una nova cèl·lula. Per ell el paisatge de Cadaqués li marca la seva vida. És un poble que li va inspirar, també, no? Sí, és la base de molta part de la seva feina. Per ell el paisatge no és només el que es veu, és la llum, és el vent, és la gent de Cadaqués. Què va suposar Salvador Dalí per Cadaqués? Port Lligat és un barri de pescadors de Cadaqués, on no hi vivia la gent. Ell el que el fa el converteix en una icona internacional. Dalí sense Port Lligat i sense Cadaqués hagués estat un altre. Ja veus que la casa és més aviat un laberint. No hi ha passadissos, no hi ha distribuïdors. Ara vas a la dreta, ara vas a l'esquerra, ara puges a dalt i no... Sempre has de tornar al mateix camí, és un autèntic laberint. Estem en el taller, de fet és quasi l'últim taller de Salvador Dalí, perquè l'últim taller pròpiament dit està al Castell de Púbol, però de fet aquí és el taller a partir dels anys 50. Ell es va enginyar aquesta mena de cavallet que puja i baixa per estar a l'alçada. Era artista fins i tot per la part tècnica. Sí, i aquí tenim doncs, les dues peces amb què estava treballant l'any 82 quan marxa cap a Púbol perquè s'ha mort Gala. Pareix que aquesta casa se'n va anar a Dalí i tal qual se'n va anar és com està, no? Sí, nosaltres en vam parar el temps a l'any 82. I res, dins del taller hi ha un espai on hi ha la fotografia que Dalí va fer servir per pintar Galerina, una de les seves obres mestres, i és un retrat de l'altre element fonamental de la seva obra, que és la musa, que era Gala. La seva dona, no? La seva dona. Doncs això és el vestidor de la casa, els armaris dels Dalí, on hi tenien tota la seva vestimenta i indumentària. I també tots els records amb amics, no? Gala la va convertir en una mena d'àlbum de família, on hi ha tot de fotos d'ell amb els seus amics, coneguts, artistes... Té un secret, aquesta habitació, i és que en un moment determinat, Gala, que era una persona molt austera i que li agradava estar tranquil·la, li va demanar a Salvador Dalí que li dissenyés un petit refugi i el va crear a darrere d'un d'aquests armaris. Uau! Permet parlar fluixet i que s'entengui clarament la conversa. La tenia molt en compte, eh? La tenia molt en compte. Són un tàndem, Gala-Dalí. Són un tàndem que col·laboren molt estretament, es necessiten tots dos mútuament, però a més, professionalment també Gala és important en la vida de Salvador Dalí. És aquest suport necessari, eh? No deixa de sorprendre-me. Cada racó que veig de la casa m'impressiona més. Sí, és que Dalí és sorprenent a cada pas. Aquí com que també me recorda diferents cultures. És una mica un recull de tota una estètica popular de diversos llocs. Com va arribar a Cadaqués? Els seus pares tenen una casa d'estiueig a Llaner, que és una platja que està al sud de la badia de Cadaqués. Ja de molt petit agafava els seus estris, s'anava a passejar per Cap de Creus, passant per Port Lligat ja de petit, i pintava. I m'he fixat que per tota la cara, sobretot a l'exterior, hi ha molt d'ous. Això jo sé que és molt característic seu, però té una explicació. Té moltes explicacions, des de que l'ou és en tota la història de l'art, és símbol d'origen, de creació, de misteri, fins a fer un fet que li interessava molt a Dalí, que és el tema de la geometria, i després també l'utilitza en performance molt sovint.
Com veieu, la piscina efectivament ens recorda, a Dalí li recordava el Generalife a Granada, i està presidida per una estructura que és un templet dissenyat per ell, que està il·luminat per la lent del far de Cap de Creus. Ostres! Quan el far de Cap de Creus van canviar la lent perquè es havia de modernitzar, ell la va recuperar a la vella i la va convertir en el far de casa seva. Que il·lumina casa seva. Sí, exacte. En una estona seguirem la ruta amb el Sant Isidre fins a Cap de Creus. Tornem ara a la colònia de Sant Jordi amb na Margarita i companyia. Ja hem arribat aquí a la puntassa o al carregó de sal. Això antigament venien els veleros aquí, grossos, els mercants, i els carregaven de sal per dur-se cap a Palma. I per això és un puesto fondari. Allò se pot tirar sense por perquè no toca en fondo. Ja profunditat. Passa que després han de nedar fins a aquelles rocotes d'aquí darrere per sortir. D'acord. Clar, perquè per aquí està difícil. No, és difícil. I també és un puesto guapo per als escaladors. També fan escalada lateral. Clar. I si hi ha un problema, ja van dins aigua. Exacte, sí. No, té història aquest puesto. Ara anirem en aquella illa. Molt bé. Guardis. Val. Mirarem per la banda darrere si queda qualque cor marillo bonet. Si en trobam qualcun. Vinga, ja. Tomàs, i aquesta preciositat de caiac que tens? Pues això se va fer de cero. Vaig estar 2 hiverns. Ostres! I la Mònica quasi me treu de que nostra. Ai, vera! Perquè la vaig dedicar a tot d'hores. Clar. I com se te va ocorrir fer-lo? Això va venir un pla amb un planos canadencs. De fet, se diu Nike Aeron. I després ja, qüestió de fer les costelles principals i armar totes les fustetes. Quines característiques tens per a navegar amb això? Això és un animalet que fa quasi 6 metres, molt ràpida, més estreta que la teva, i el detallet, amb la tan llarga, du un timó darrere. I ho manes amb els peus. I el puc manejar els peus, la direcció. D'acord, clar. Perquè si no, per voltar amb això, és molt difícil. Deu ser difícil, ostres. Bueno, i a la fi ha sortit a 25 quilos. Sonen per ahí de quilos, no? Ara, una panxada de vernissat. L'important del caiac és que tots han de tenir un 80% de flotabilitat. Inclús la que tu dus plena d'aigua, la banyera, ha de surar. Aquesta també té de polpa cap enrere tot aire. I aquí també té una càmera d'aire. Que està tancada, o sigui, és tanc, no? Si pet dins aigua encara li puc donar la volta, a treure l'aigua i continuar navegant. I seguir. Està bé. Això és important, clar. Ara, és un motiu de seguretat. Aquest model entenc que has d'anar ràpid, no? I que pots anar ràpid. Després podeu fer unes carreres, Vinga. Antònia, i tu quant de temps fa que remes? Deu fer 30 anys. 30 anys? Sí. Tota la vida, no, ja, 30 o més. En l'estiu bastant, però en l'hivern, res. Res? Molt poca. Molt poca, sí, però sí. Quan trobau així un dia de bon temps... Sí, en l'hivern fa bon temps, el dematí sobretot. Clar. El dematí està molt plana, sí que és molt agradable. Perquè pots anar vestida i no te banyes tan sols. Clar, quin gust. I és molt agradable. I el que m'agrada més de tot és que quan te canses, te pot durar. Clar, és vera. No passa res. És vera. I te'n pots anar a berenar una plageta. Claro, i arribar. És molt relajant. Exacte. Jo no som molt valenta. Jo no me'n vaig molt enfora, tota sola, saps? Però les plagetes d'aquí de la colònia sí que te fa, jo fins a la Ràpita. Aquest pit no poden desembarcar en aquesta illa perquè estan les gavines roges. És una espècie protegida. Sí? Bueno, van venir en el temps de la pandèmia. I s'han quedat ara aquí? I ara s'han quedat, venen sempre a criar, després se'n van. Clar, i aquesta illa és important per a aquests bitxos i també pels cormarins. I les sargantanes negres, que també n'hi ha en aquesta illa. Sí? També se'n tenim sargantanes negres aquí i a Cabrera. I ve la Universitat de les Illes, ve cada estiu, un parell de setmanes,
a fer un poc net i van trobant molt bé, molt bé. I anem en compte sempre de que evitar de les marques, com la colònia és petita, però té cada raconet. Té uns Igual que racons el cascat de increïbles. pescadors allà baix. Clar, allà també. I ara passarem a de vora. Ara anem cap allà? Sí, ara anirem cap a cercar i veuràs quines cercades més guapes. Vale. I després farem una aturada de net dolç. Perfecte. I qualque cafrico, menys si podem, que comença a fer calor aquí. Bueno, mira quina aigua més transparent Sí, que tenim. és que fa nedera. Quina aigua. Preciosa. Anem cap a dolç i entrarem pel canal, Molt bé. que està balisat. D'acord, vale, pues vaig darrere tu. Vinga. I tu quan hi vas començar a això de pescar ja? Perquè mon pare i tu hi anàveu antes d'estar jo aquí. Sí, jo vaig començar amb 6 anys. Mon pare alquilava una casa aquí a l'Esport de Pollença i els estius, fins als 10 anys vaig tenir l'estiu per allò. Per dir, feia les nanses de les llagostes. I jo anava amb ell a agafar les canyes i els jonquets per allà per Suyal i per allà darrere. I en un matí a fer una nansa de llagosta. I els seus fills tenien un llut i anaven a fer les llagostes nanses, vull dir, per aquí, per supos que pel canal i per allà. I jo me vaig ficar a anar a això i de petit ja canyeta i povalet i fins que no dues pou alple no tornava. Ara ja començarem a arribar a aquestes sobares i veus que la sonda ja comença a marcar coses. Jo crec que Sí, ara vaig a veure com està, mirem com estan de fons i això. Vam allà baix i després recuperar i ja sabem que estem a puesto. Jo he mollat i ja he tingut picada de les orells. Qualcun en duc. Des d'aquí, Jaume, alça enrere. Cavalles, millor, cavalles. Molt bé, això vivero. Hem tingut la sort de que mos pegas una cavalla en aquella canya. Podem partir escapat, Jaume, perquè aquesta cavalla és perfecta. És un peix blau, perquè per fer curri amb peix viu és de lo que jo més m'agrada. Sempre m'ha anat bé. I des de matí allà on hem tingut la picada que m'ha romput, crec que l'ha indicat és anar cap allà. Tem força per treure's. No, sí. Sí, aquesta zona que també hem començat és bona per dèntols i cirevis. Tot això va bé. Anem directament sin traimunt. És arriesgar, però podem tenir sort. En Jaume se posarà en la canya, en la cavalla viva. Encara anem amb el fil gruixat preparat i menys si tenim sort i l'agafam. Hi ha moltes possibilitats que això funcioni. Vinga, Joan, picada. Vinga. Aquí és grossa. Això ja és cosa teva. Has d'anar llevant gas i posant gas, que no podré treure, si no, estira fort. Bien, cago en nen, avui ja era el moment. Ja t'ho deia jo que aquesta cavalla em duia la sort de que fent-ne una, ja deia jo que això funcionaria. Sirviola o dentol? Dentol gros. Ara quan ja l'haguem alçat... Si és dentol gros serà més bo de pujar. Si no, voltant la barca i cursar el terreno. Sent, Joan, ves fent una volta grossa, cap a estribó. Hem de fer una volta grossa perquè el peix pugi, perquè no, ell no ha de fer les forces. Tots els temps que tu voltes, en Joan guanya terreno en el peix. Ara ja recte. Nosaltres els sirviols els traiem així, que si no, no hi ha manera. Ajudam un poc en la barca. Sirvi. Si et sirvi, ves voltant, Joan. No, recte, no vull recte. No, pareix que és una sirvioleta, jo. Diu. Ara ho veurem, en la sequidad ho veurem com va. Ja pugem cap a Cap de Creus, ara anem al cor del Parc Natural. Tenim moltes col·lents del Golf de Lleó, també hi tenim les dues muntanyes a l'esquena i això és una particularitat, fa com una mica de microclima. És molt difícil donar un pronòstic a més de 2 dies vista aquí a Cadaqués. La història de Sant Isidre amb aquesta part del litoral, de Cap de Creus, és bastant curiosa perquè entre la dècada dels 50 i 60 va estar també en port base al port de la Selva. Hem tingut clients a bord, inclús de certa edat, que ens van dir que havien fet la midi damunt del Sant Isidre. Després va tornar a marxar i es va localitzar al port de Palamós en un estat deplorable i va ser quan se'l va recuperar, com el tenim avui actualment, i ja va tornar a Cadaqués cap a finals dels 90. Ja es va quedar aquí. I jo me'n cuido d'ell des de, si fa o no fa, de 2010. I ara sóc jo qui tinc el llistó, fins que en un futur segurament haurà de venir una altra persona i aquesta és la clau perquè es conservi. Estem arribant a Cala Jugadora, una de les cales més emblemàtiques. És molt maca, aquesta cala. La teva relació amb la mar, perquè per lo que veig, ets mariner des de fa estona. Jo vaig néixer al mar, vaig néixer a Cadaqués i sempre he estat fent algun tipus de o bé d'esbarjo o bé de professió al mar. Vaig començar com a bus professional, em vaig fer molt de mal a les orelles i vaig haver de canviar i vaig cursar els estudis de marina mercant
i des d'aleshores que sempre he viscut al mar, sí. I és la primera embarcació que has tingut? Amb autoritat és la primera, sí, amb molt d'orgull. Disposem d'una altra embarcació, és una goleta àurica del Mar del Nord, nascuda a Estocolm l'any 1903, aquest any fa 120 anys. Uau! Sí, és enorme. A nivell particular, som dels únics armadors que disposem de 2 patrimonis marítims aquí a la península. Ara passem per davant de la cova de l'Infern, també té diverses teories. Una d'elles és que amb l'equinocci d'hivern el sol surt ben bé per allà per l'est i a primeríssimes hores del matí els hi entra el sol i entre la mineralogia que hi ha d'interior deixa anar com uns lajos groguencs taronjosos. Ara estem just a la punta de Cap de Creus, és la part més a l'est de la península espanyola. La punta de Cap de Creus és aquesta i és la que li dona nom a tota la península de Cap de Creus. Sigui encalladora, que ens protegeix la punta, i ben bé aquí davant ja tenim els Golfs de Lleó. Allí a fons tenim França, que ara mateix està una mica tapat, i en dies de tramuntana forta solem escoltar la marsellesa. Josep, tu ets veïnat de Cadaqués, eh? Sí, té una història moderna amb les trobades de barques de vela llatina, que és important, que es fan cada any, que venen gent de Mallorca i de Menorca i encara celebren molt aquesta manera tradicional de navegar. Ara ja estem deixant el Parc Natural a l'esquena, el Parc Natural de Cap de Creus, que va ser creat l'any 98 i és el parc marítim-hotelestre més gran de la península. I ara aquí tenim la meva tia Quimeta Fiol, per cert, és un cognom que prové de l'Empordà, que cada cop en tenim menys, aquí a l'Empordà en són menys pocs, i en canvi a Balears en esteu ple. Jo vaig venir aquí l'any 72, sí? Casada. Vaig venir aquí, tenim una pasteleria, després vàrem tancar, després vam començar a fer xoves. Lluís, tu també en menges, no? Sí, mare, sí menja. I tot el tema aquest de que Cadaqués hagi estat un escenari tan pintat, fotografiat, com ho heu viscut? També me varen agafar a mi, jo dic aquest Antonio Banderas. Ah, Antonio Banderas! I què vas fer amb Antonio Banderas? L'espot de patates, hi tinc una foto, jo dic Antonio, Antonio! I el seu guardaespatlla me volia d'allò, me volia... Jo dic que soy l'alcaldessa del barri, una foto, una foto! I te vas poder fer la foto? I tinc una foto amb el bagui firmada i tot. Beníssim, i d'allà veiem que... Però res, però esclar... És la famosa de Cadaqués? Sí, home. Ara ja ho sabeu. Estàvem en la famosa de Cadaqués, vale. Ahir per Carnaval també ballem i ens vestim i fem vestits i en fi. Aquesta zona no només ha estat pintada, sinó que també hi ha cançons conegudes per tot, Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana, d'una sola cosa pots estar segur, quan més vell, més tocat de l'ala. Sempre deia que la matinada es mataria. Però cap al migdia anava ben torrat. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt. Que anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt. I anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. Totes aquestes casetes blanques d'aquí de Cadaqués me recorden moltíssim a Vinibec, a Menorca, a Eivissa, no? Aquesta relació un poc amb les illes. Conec molt bé, blanc mediterrani del tot, i aquí doncs és el color que impera i que a més s'ha de posar, no es poden pintar... És obligatori? Sí, no es poden pintar les cases com el Parxís, verdes, grogues, vermelles o verdes, no? Hem de mantenir el nostre esperit mediterrani i aquí ho podeu veure
doncs molt semblant al vostre. És que estic comprovant que tenim moltíssimes connexions. També quan hem arribat a Nocat de Creus pareix moltíssim la zona de Formentor, no? Aquell far de Formentor. Aquí hi ha un poc més gran, però sí que la nostra és costa que... és molt semblant, i el clima també, i la nostra famosa tramuntana. Bufa molt a Menorca, igual que bufa molt aquí. Un vent molt sa i molt agradable, si no bufa amb aquelles ratxes que a vegades quasi no s'emporta. No? Nosaltres hi tenim moltes connexions amb les illes, estem molt contents de tenir el que tenim al nostre paradís, i sabem on vivim i sabem que vosaltres també esteu en un altre paradís i que viviu molt bé, i per això voldria jo acabar dient visca les illes i visca Cadaqués. I jo ara també me queda, Lluís, anar a cuinar aquest plat tan típic d'aquesta zona que és un suquet de peix. Un suquet, el disfrutareu molt. Gràcies, Lluís. Gràcies a vosaltres. Ara estem al final de la platja de Dols. Aquí, aquesta platja, té el nom de Dols perquè té un riu subterrani que darrere d'aquelles roques hi ha una font d'aigua dolça. Ah, sí? En hivern no hi ha gent de diferència, però en l'estiu, on l'aigua se calenteix bastant, l'aigua dolça, que és un poc més lleugera, puja dalt de tot, i l'aigua salada, que és un poc més calenta, queda baix. Clar, la gent aprofita en el mes d'agost, quan estem a 40 graus, anar en aquest puesto, que és un poc més fred. I tens un metre d'aigua, diguéssim, que està congelada, que quan tu està a 10 graus menys que l'aigua normal. I aquesta font dona nom a la platja dels Dols, per això li diuen que l'aigua és un poc més dolça. Ja ho he provat i no va. I com es fer feina en família? És divertit, sobretot, però també és un poc complicat. Pensa que estem 24 hores junts, que estem tots els dies a feina, i quan acabes la feina el que fas amb la teva, tornes a tenir els teus companys de feina. Però bueno, també s'agraeix molt que tens una llibertat, que estàs amb la família tot el dia, que aquestes vistes per fer feina no estan gens malament. No tothom ho pot dir, No. I clar, tu realment has nascut dins una piraigo, no? He nascut dins una piraigo, dins el taller de Can Nostra de Campos. L'estiu vaig venir a jugar en esport, jugava el papa i la mama amb les piraigos. I en l'hivern sempre era, vinga, Enric, anem a moure un parell de piraigos, anem a reparar una piraigo. I això és el meu pare cada dia. Mònica, i barbareu molt? Hombre, sobretot a final d'agost. En el principi de l'estiu encara anem bé. Sí. Però, com totes les famílies, però en general se porta molt bé. Sobretot en jo. Me protegeixen i me cuiden. Que bé, que bé. Ei, Magui, ara entrarem aquí pel canal, D'acord. descansarem una micona i després ja tornem cap a la colònia. Molt bé, Així veuràs els Dols. molt bé, vaig ser gust. Vinga, idò. Bé, de com heu vist, aquesta ruteta és una monada, ja vos ha recomat molt, queda tot ben a prop i realment poden descobrir tots els racons de la colònia. Moltes gràcies i ens veiem a la pròxima, Fem una carrera fins en Per esport favor. i el darrer que arriba paga el berenar. Vinga, idò. Vinga. Jo per el primer, Vinga. que si no... Adéu! Adéu! Pensa, Joan, no turis mai la barca, en la Sirviola no és a prop, tira'm fora, perquè la Sirviola se voldrà ficar davall la barca i mos trairien les hèlices. Ara veurem què és. No, però si dona guerra és una Sirvi. Lleva la marxa un segon, que d'això marca que falten 30 metres. El tenc a prop ja. No llevis res. Joan, aguanta, ara l'aguantarà un poc, l'hem d'anar pujant. Si el cas volta cap a estribó. Sí, perquè ell se'n va cap allà. Recte. Ai, ben guapo això. Ara ja comença, ja veig el plom. Joan, falta 9 metres per plom. Ves pujant, tranquil. La teva ràbia perquè pensa que pegarà una carrera. Ja ho sé, Joan. Teu. No puc. Està enganxat darrere. Va bé, vinga, va bé. Anem allà de sang. Sí. Va, que està venguent. Vinga. Et sirvi. De bo. És una palomina. Una palomina. Ara ja va, és molt guapa. És això.
Papà, dona gas, que me passarà davant, dona gas. Va, vinga, va bé. Si és una palomina, és gros, això. No sé què és això, molt gros. És un vermell, és una pulgola. Sí, això és un atún. Sí, no m'haurà de passar davant. És gros, aquest bitxo. Més, un poc més. Vale, ara va bé, segueix. Fa molta vida, aquest. Això no pot fer res, no li pot donar bitxero, això l'han de fer, no el poden agafar, aquest peix. Depèn de si és vermell o no. Bueno, no, però és una bacorreta. Papà, una salaradeta, per favor, que me passarà davant, petita. No és una bacoreta. Sí, no és vermell. Bien! Això! Guapa! Bien, Joan. Mare meva. Bueno. Quina lluitada. Dia completo. Quina lluitada. T'has salvat que ha estat la bacarota, perquè si ha estat una sirvi en cada volta. Sí. D'aquest tamany. Quina lluitada, tu. I ha estat una sirvi d'aquest tamany en cada donaria voltes. És una bacoreta de la família de l'albacora, però aquestes bacoretes solen estar dins la baia, ben que a poca profunditat. L'han agafat a 30 metres. Te tocava suar tu, jo no venia per això. Jo aquí he estat de grumet. Jo estic suant allà de dins. També te toca suar. He sofrit perquè mos passava davant. Ha anat bé, era molt guapo, a més. Veure'l de nedar de vora és preciós, això. Qui lo ha dit puesto? Qui lo ha dit puesto? Sí, bueno. És que m'anaves a autopistes, taxista. M'han fet fer de capità. I les bacoretes se caracteritzen perquè estan dins la baia amb petites. Aquestes no se'n van. Aquestes que en agost i en setembre agafes petites per damunt dels plomes, són les mateixes. La bacoreta, quan fa calor, menja i menja tot el dia, s'alimenta. Quan ve fred, queda, però s'atura de menjar. I són aquí tot l'any, sobretot dins del coll baix, aquí darrere. Però s'aturen. Amb mateixes verderals. I després, quan torna a fer calor, se tornen a poder menjar. I és un peix que està dins la baia. I les albacores, que no se poden pescar, són les que estan de fora. A més, les albacores se distingeixen molt per aquestes taques d'aquí. Per un moment m'he pensat que seria un vermell, i el hagués tingut de molt llarg. Fa més de 50 centímetres i deu fer entre un 6 i un 10 quilos. Jo crec que en fa 7, 8. És un peix molt guapo i dona molta guerra. Hem fet molta via pujar-lo també. Pots tenir colors tan guapos. Molt bé. El dia s'ha compost, s'ha aturat la mà veia. Sí, i s'ha compost, hombre, ha hagut el canvi d'aquest impàs i han pogut pescar bé, i a més les cànteres també al final m'ho han anat bé. És un dia preciós, això. Han fet el que hem hagut de fer. Bueno, això ha estat el propina, això és el postre, això no hi comptava jo. Ha estat un dia fantàstic, hem fet un parell de canteretes, cercàvem un dental i mos ha pegat una bacoreta que no esperàvem i hem disfrutat amb aquesta picada. O sigui que, fins una altra. Adéu! Ara sí ha arribat el moment de cuinar aquest famós suquet d'escòrpora. I mireu on venim, en el Baluart, un topònim que també tenim a les nostres illes. Hola, Aina! Què tal? Com estem? Molt bé, i tu? Sí, molt bé, benvinguts. Quin restaurant més acollidor, m'encanta. Bueno, ho van muntar els meus avis, som la tercera generació i forma part de la muralla de Cadaqués. Ostres! Formava part de la muralla de Cadaqués antiga. Per això es diu el Baluart, perquè era el nom. Venia feta. Venia posat. I la dus tu tota sola? No, amb el meu germà. Estem tots dos. El meu germà l'Adrià, que està a la cuina, i jo, que estic aquí al menjador. El cuiner és el meu germà i és el que us farà suquet d'escorpa. Tu tens la responsabilitat d'ensenyar-me a fer un suquet d'escòrpora, eh? Clar que sí. Molt bé, doncs me deixes en bones mans, Aina. Esperi que sí, que es comporti. Super, que acollidor. Hem triat aquesta escorpa, que ja la tenim tallada, arreglada, i uns escamarlans, la de trumfa, una mica de julivert, una mica de tomata natural ratllat, all i oli d'oliva. En aquest cas hem triat escòrpora, però se pot fer en qualsevol tipus de peix, no? Es pot fer en qualsevol tipus de peix. De fet, el peix en suc és el que feien els pescadors aquí, que es convenien en barca. Ens portaven dues trumfes, una mica de tomata, i el que pescaven s'ho feien sobre la barca. Trufa, que són patates, no? Trumfes, en diem aquí. Trumfes, en diem aquí. Molt bé, molt bé. És una recepta ben antiga. Això és una recepta antiga, i segons el que ens han ensenyat, hi ha gent que hi posa caldo, hi ha gent que hi posa pimentó, no sé. Nosaltres ho fem com el que ens havien ensenyat els nostres avis. Ara ho provaré, si és bo. A veure si... I a tu qui te va ensenyar a cuinar? Hem crescut aquí dintre. Jo des de ben petit que corria aquí dintre la cuina amb un tamuret fent croquetes i lionedes i rentant plats i fer una mica tot.
I al final, com així vos heu repartit que tu la cuina i ella la sala? Bueno, jo de fet, com que corria per d'aquí de petit i després a l'estiu rentava plats i veies el meu pare treballar i jo volia ser igual que el meu pare, de fet. I l'Aina tiene más don de gente que jo. Sabeu que aquí sou us homes que cuineu. Sí, això al principi sí. Bueno, de fet, abans amb el meu pare, qui el va ensenyar a cuinar era la meva àvia. Però, qüestions de la vida, doncs mira, al final es van trobar la meva mare també li passava el mateix que l'Aina, que li dona millor a la gent. Li agradava estar de cara al públic. Sí, i al final el meu pare es va dedicar a cuinar. La cuina que defensem és aquesta, no? Cuina de producte, de poques elaboracions senzilles, de tota la vida i el que ens agrada. Ara el que farem és tirar-hi una mica d'aigua. Vale, vosaltres feis brou amb aigua. Amb aigua, perquè el que volem és vendre el gust que tingui del peix que tu li vulguis ficar. Pues una relació amb la mar, al final, al viure aquí a Cadaqués, que és com terra i muntanya, ens hem anat adaptant una mica a tot, no? I tots pesquem i tots ens dediquem també a la terra, també tenim olivà, nosaltres, i l'oli aquest és nostre. I el que ens interessa és que el peix bulli amb la mateixa aigua directament, no deixem que primer es faci la patata i després el peix, no? Tota la vegada. Tota la vegada i després que bulli. Com us deia la teva germana abans que també aquest peix vosaltres l'agafau d'aquí. De fet, aquestes corpes de l'últim pescador que queda aquí, Cadaqués, per llàstima, no? També. I ara? I ara res, ara treballi, que haurà d'anar bullint, les patates anirà cuinant, el peix també. El que passa que no s'ha de remenar mai, perquè si no perdrien tota la gràcia. Clar. I més o menys quina estona, quant de temps tarda? Un quart d'hora, 20 minuts, depèn del que cuini la patata. Una vegada la patata està cuinada, el peix de seguida estarà. I doncs ja heu sentit en el cuiner, 15 o 20 minuts i estarà a punt per provar-ho. Això, eh? Que bé, sí. Una loreta, tinc unes ganes de provar-ho. Primera vegada que menjaré un suquet, eh? Sí? Sí. Avui que estàs a l'altre costat que tu, Sí, és ben curiós això, eh? No estàs avasat, estàs... No gaire. I què tal és això de fer feina en família? Bé, bueno, s'han d'agafar ses mides. Un cop estan agafades, tot perfecte. Cadascú té la seva zona. Exacte, la seva zona i el seu respecte. Així és que tot avui vos hem desordenat un poc aquest. Una mica, però bueno, no passa res. Jo ja tinc ganes de provar-ho. Mengem, que ja és molt tard i hi ha gana, hi ha gana. Vinga, doncs, anem a provar-ho, bon profit. És bo? Boníssim. Boníssim. Sempre li surt així de bo, Adrià? Avui... Esperem que sí. I doncs amb aquest suquet i aquestes supervistes de Cadaqués, que no us podeu queixar aquí, despedirem el programa. Aina, Adrià, moltíssimes gràcies. Gràcies, benvinguts. Gràcies. Per poder venir molt més pits aquí a Cadaqués. I vosaltres ja ho sabeu, ens veiem aquí amb més històries i més personatges a Gent de la Mà. Salut! Salut!